Bueno, avui estem parlant segurament doncs, de la vora de 150 ajuntaments arreu de Catalunya que els nostres delegats i les nostres delegades doncs, volen prendre de manera pacífica, de manera democràtica, però també en contundència els plens, els salons de plens dels ajuntaments, per tal de poder entregar-li a l'Ajuntament i a l'alcalde i als grups municipals doncs, una moció que demanem que aprovin als consistoris arreu de Catalunya. Una moció en quin sentit? Amb el sentit justament de rebutjar aquesta reforma del mercat de treball. No estem disposats a acceptar-ho, per això avui estem aquí, perquè els ajuntaments prenguin bona nota, perquè l'alcalde representa la ciutadania, per tant l'alcalde ha de representar també els treballadors, l'alcalde s'ha de posicionar al servei, al favor de la ciutadania. No podem tenir ciutadans que la seva democràcia, que la seva llibertat queda a les portes de les empreses. A les empreses hi han d'haver-hi equilibris de poder, han d'haver-hi tuteles i garanties entre els treballadors i l'empresari. És important, és l'única manera de que les empreses puguin funcionar millor i que es puguin modernitzar. No és una reforma més. La gent ha de ser plenament conscient de que, primera, aquesta la podem aturar, perquè hi ha un tràmit parlamentari que ens permetrà, si fem bé les mobilitzacions, que el govern prengui consciència de que la immensa majoria de la ciutadania està contra aquesta reforma. Perquè no serveix només que per degradar les relacions laborals, perquè no serveix només que perquè la gent perdi drets i tingui de treballar en molts casos de genolls, com segurament no s'ha vist mai aquest país, perquè no només rebaixa el preu de l'acomiadament a 20 dies per any o a 12 dies, depèn el número de treballadors de l'empresa, sinó que permet a un empresari pràcticament sense cap mena de prova rebaixar els salaris, perquè en definitiva no va en la direcció de crear ocupació estable i en futur. No es crearà ni un sol de treball, ni un sol lloc de treball amb aquesta reforma. I és en aquest sentit que jo les demano als alcaldes, a les alcaldesses, que estan a prop de la gent, que coneixen què passa a les nostres ciutats, doncs, que tinguin sensibilitat, que aprovin aquestes mesures i que convidin a la ciutadania a de manera democràtica, pacífica, tranquil·la, rebutjar les manifestacions que tenim convocades, en el cas de Barcelona, al Passeig de Gràcia en Diagonal, el diumenge a les 12, doncs, tot aquest plantejament que no es porta enlloc.